si m'ajuden a pensar els que passen dels 60, lo que ha canviat la vida de lo d'entonces hasta ara. Farem un repassonet, un nodo, des de la infància hasta la edat que tenim, que val més ja no pensar-ho. Els xiquets que eren entonces poc més o menys com els d'ara, no conegueren niñeres, ni joguets cars, ni elegància. De bantalet tallat, espardenyes i el mollet tallat a l'u, per a que no se criara caspa. Al prendre la comunió, siga fulana o mengana, els deixaven el trachet pa d'això i s'estalviava les hechures, el rosari, el llibret i les estampes. Pa celebrar el dia, xocolate, pato o pata, paelleta i uns quants tragos de l'eixut, quatre cançons i hasta l'altra. Dels 15 i a per avant, que la gent ja pollejava, les diversions i els recreos eren el tot, fet de casa. Els diumenges a la missa, després a rodar la plaça, algun passeget per l'horta i a esquilar o a ferrar l'aca. De vesprar, tots al casino, a comentar la setmana, un xavo de cafè i encara ne prenia la gent alta. Ni cines, ni bars, ni autos, canut, pilota i tres en ratlla, birles, xapes i porfies, i així la vesprà passava. I les xiques de braceo a la font, la estació o l'horta, formaes a ramateres com la tropa, quan s'anava a encendre les llums, de nit a casa, si no, es pecava. Per les nits, tots a l'ermita, a oir ensaiar la banda o a rodar els pilonets. Pues si el cornetí o el flauta feien sol en vez de fa, el mestre me'ls batejava. I així es passaven les nits, contant cuentos, pelant d'axa, i si una panella roxeta a xiques o a xics tocava, no vull pensar el soroll que en la reunió s'armava. Molts tocaven la bandúrria, altres l'orgue o la guitarra, i el que no tocava res s'alçava dret i ballava. Les medicines d'entonces no tenien importància. Per a porgues, oli de resino. Pels sustos, la calahuala. Pels constipats, sinapismes de llinós i de mostassa, tisana dels quatre grans, poleo, tomello o malta, pel fetge, aigua de l'omet, pa ferides i colps, àrnica, les trencaures dels ossos, qualsevol les arreglava, una estopa en espèrit ben envenat i a la marxa, pels ulls, banys de camamirla, pel reuma, banys de carrasca i pels casos de perill de l'interior de la panxa, en el càcer, la cuquella, quasi tots els arreglava. I vivíem tots més sans que estant en Sierra Nevada. Les vacacions i el recreo, entonces, no s'estilava, puix quasi tots els veïns, salvo el que a la mili anava, sols havien vist del món de Montserrat a la granja. Així és que el personal, hasta després que es casava, estava més beneït que el gran Sant Lluís Gonzaga. Lo que pa avui és molt precís, entonces no feia falta. Ningú es deixava bigot. Poquets gastaven corbata, ni trinxera, ni gabant, ni comando, ni canadiense, ni tratges fresquets d'alpaca, ni rellonges de polsera, perquè n'hi havia en la plaça, ni sabates de colors, ni fumar rubió, com ara. Si a cas fumaven caixeta, d'aquelles de dos, 40, dos caixetes, 40 cèntims.
ni els vermuts ni la cervesa, ni les gambes a la planxa, ni ulleres pel sol, ni pasta pel massatge de la cara. No es gastava bicicleta, ni cotxe, ni moto com ara. Ni havia peluqueries de senyoritas i dames. Entre una dona morena, eixint blanca, roja o blava, i els retallen el peinat a lo mendigo o a la gàbia. Hi ha arreglos pa tot el cos, les arrugues de la cara, les peques, llunars i xepes que tenen per cada banda. I tot val un dineral que antes no se gastava. Tu que pots, posa el remei, o verge de Vallivana, perquè el món, al pas que anem, se convertirà en un drama. Versos de Vicente Machancoses Aguado. Picassent, setembre de 1956.